Ens acompanyen la Pilar Dell, la regidora de Museus, Arxiu Històric i Memòria, el Patxi Ocio Casamartina, que és el cocomissari de la mostra, el company d'aventures per treure de l'oblit el Manuel Cano de Castro, i la Pepa Ventura, que és la directora del Museu Abelló de Mollet del Vallès i que està en representació de la resta de museus catalans que han prestat obra per fer possible aquesta exposició, els museus de la xarxa de Museus d'Art de Catalunya, com ara a la Fundació Palau, el Museu d'Art de Sabadell, evidentment el Museu Abelló i el MENAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Jo només vull presentar que aquesta és una exposició molt especial per mi com a regidora, perquè no solament és una mostra d'art d'un artista que recuperem, que s'ha recuperat de l'oblit possiblement, sinó que també és un treball de recerca i de memòria. Es va relacionar amb tota la colònia d'artistes d'aquí de Cerdanyola, amb el Josep Tugores, amb l'Ismael Smith, amb el Robert Alcas de la fàbrica de Moralita, el Mecenes. Per tant, va estar també en contacte amb tota la colònia d'artistes i estiuejants que hi havia a Cerdanyola, i aquí és on nosaltres entrem. Com que ha estat un autor que l'obra s'ha perdut o es va destruir, és una exposició que recull tota la recerca impressionant que s'han fet des dels museus locals que van conservar part de la seva obra, com el Museu Abelló, com el MENAC, com el Palau i Fabra, crec que també, aquí a Cerdanyola, a Sabadell. Per tant, és un treball de recerca també internacional amb el Museu de Costa Rica, que també ha intentat recuperar, perquè sembla, com sabeu tots, marxa. És una pèrdua per la ciutat i és un guany per ell i per Sitges i el Consorci dels Museus. Se'n va a la Champions, se'n va a primera divisió extra, però el trobarem molt a faltar i és especialment emotiva aquesta exposició que heu comissariat els dos, però que és especialment important i emotiva per mi. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I això, aquest comiat serà com un comiat. Aquesta exposició fa molt temps que s'havia de fer, perquè vam començar a rascar, a gratar una miqueta la figura del Cano de Castro a partir del Tugores, a partir de l'Smith. El Cano està imbuït d'una mena de màgia, això de llegir les cartes del tarot, dedicar-se a l'ocultisme, doncs va fer que la primera vegada que vaig tenir una experiència de trobar el Cano va ser en un dibuix que va arribar a les meves mans sense que jo sapigués que era el Cano, i al treure el passepartout vaig veure que posava Cano, i en aquell moment devia ser una de les 10 persones en aquest planeta que sabien qui era aquest senyor. I a partir d'aquí és com un repte, anem a veure qui hi ha darrere, què podem trobar d'aquest artista. Conèixer la fantàstica col·lecció de Mollet va ser una embranzida, perquè tot el que necessiteu d'art català va ser un primer per Mollet, perquè la veieu tenia tot. I a més, com vull destacar, són els únics que havien posat en valor el Cano a l'exposició permanent. Després vam venir a Cerdanyola, però els primers que es posen el Cano de permanent és el Museu Abelló. A partir d'aquí va començar l'aventura, una aventura que arriba amb la pandèmia, que havien de fer un triangle, Catalunya, França, Costa Rica, i que Costa Rica i França van fer la seva feina d'exposar els gravats i l'obra, però a nosaltres ens ha costat més. I que encara hi ha molta feina per fer, perquè hi ha facetes a la seva vida que encara no sabem, per exemple, realment a què es dedicava el Cano. Exacte. És com una espia, no? Perquè viatja molt. Exacte. I és una teoria, el que fos una espia és una teoria plausible. Ho veureu a la cronologia, que ara el trobeu a París, un altre com està, no sé, a Roma, o sigui, es mou molt per aquelles èpoques. Després també una cosa que vull destacar d'aquesta exposició és que aquí trobareu potser el 80% de l'obra que es coneix d'aquest artista, vol dir que, Déu-n'hi-do, això també és sorprenent, no? En una exposició hi ha una petiteta que diguis, ostres, pràcticament és tota la seva obra aquí. Doncs comencem amb aquesta fotografia, perquè ens situa a Cano amb aquest cercle vinculat a Cerdanyola, d'artistes molt connectats amb el noucentisme, a partir d'aquesta foto magnífica de l'Institut Ametller d'Art Hispànic, del fons de l'Adolf Mats, en què es veu un Tugores que ens mira incisivament, acompanyat dels que eren els col·legues que compartien a l'estudi. Manuel Fontanals, que esperem que algun dia el Quim investigui, que té aquest deute, i Cano de Castro, que és aquest personatge que veieu aquí a l'esquerra, com que passa desapercebut o que vol estar a l'ombra. Una línia temporal que està marcada per el naixement a Costa Rica, l'arribada a Catalunya, la relació amb Catalunya, Barcelona, Cerdanyola, l'esclat de la Primera Guerra Mundial, l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, l'esclat de la Segona Guerra Mundial i la seva mort.
una mort que jo crec que també forma part una mica de la seva obra dadaista, quasi. I que això del Xema que deies, el seu funeral és una mica així de dadaistes perquè es veu com que encarrega misses tant a Notre Dame, a la Catedral de Sevilla, a València, Barcelona...